Des del passat 22 de juny i fins al 6 de novembre de 2011, l'Espai d'Art Pere Pruna del Museu de Montserrat presenta una selecció que sobrepassa el centenar de fotografies que recullen, gairebé en la seva totalitat, figures femenines en situacions ben diverses. Dones, Toni Vidal, fotògraf, és el títol de la mostra en què l'autor copsa la sorpresa del moment o bé ens fa veure allò que a vegades ens passa inadvertit. Retrats de dones famoses que es mostren tal com les recordem i d'altres que des del seu anonimat estan inserides en un context quotidià i en circumstàncies ocasionals que es mouen davant dels nostres ulls sense que s'adonin de la nostra presència. I és que el creador fotogràfic Toni Vidal demostra en aquesta exposició que sap plasmar l'actitud que pren la dona o la situació en què ha estat sorpresa. No hi ha un art autèntic que no digui sentit de transcendència, que se n'adoni que darrere de la realitat, no obviant la realitat immediata, sinó traspassar-la, ens pot veure més enllà, es pot veure l'eternitat. Jo crec que això el fa el Toni Vidal i ho pot fer d'aquesta manera, que ho poden fer molts pocs fotògrafs, perquè ell té sentit de transcendència. Toni Vidal ha tractat durant la seva llarga trajectòria professional molts diversos temes: el paisatge i les antigues construccions de la seva Menorca natal, gent senzilla del camp i de la ciutat, persones importants de la nostra cultura i, en certes ocasions, recuperant negatius que creia oblidats i que ens ha revelat allò que el passat té de present més enllà de la pàtina que el temps ha aportat. A Montserrat, el retratista Toni Vidal, col·laborador de mitjans gràfics de prestigi com la revista Serra d'Or, Destino, El País i moltes d'altres publicacions, pretén fer-nos veure allò que ens passa inadvertit, fruit d'haver-se mantingut a l'aguait com fa el caçador davant la seva possible presa, amb la diferència que el fotògraf està practicant una cacera incruenta i que la presa no es troba banyada en sang, sinó en llum. En els seus inicis, Toni Vidal va ser retratista de persones com a fotògraf d'estudi a la seva localitat natal, Es Castell, a Menorca, el 1951. Va continuar com a retratista, com afirma el propi autor, de roques, de vegetals, de paisatges o d'arquitectura. Una cosa que vull aclarir és que, abans que tot, jo sóc retratista. Retratista de poble, on tenia el meu estudi. I quan faig una fotografia d'una roca, d'una poma o de bastís de ceba, senzillament estic fent retrats a totes aquestes coses. Va exposar per primera vegada a Barcelona l'any 1968 a la sala d'exposicions Aixalà. Va ser motiu d'aquesta mostra que es traslladà provisionalment a Barcelona amb la intenció de retornar a Menorca per continuar la seva feina de retratista. Aquesta provisionalitat, que s'allarga encara fins avui, el porta a desenvolupar una llarga i rica trajectòria professional amb una obra molt personal i autèntica, de gran bellesa i sensibilitat, que presenta un ampli registre i un extraordinari domini tècnic, tal i com es pot comprovar en aquesta mostra al Museu de Montserrat.